Hi havia moltes preguntes que ens han fet oients, persones conegudes, que ens preguntaven sobre el tema de l'hormonació. Si em deixes fer un apunt. Els homes normalment no s'hormonen. Pot donar-se el cas, però normalment no. És igual que al teu marit li van fer seminograma. A tu et van fer algun estudi abans de posar-te hormones? Unes proves analítiques rutinàries, és a dir, unes analítiques d'hormonació per veure si el teu cicle és correcte, no tens alterades les hormones. Sí que també es va mirar l'hormona antimolariana, que és la de la reserva ovàrica, això important, perquè també has de veure a quin procés i quan et costarà, no? Jo tenia una reserva ovàrica, com us he dit, molt gran, sí. Però clar, en casos de poca reserva ovàrica doncs ja van amb una altra mentalitat. I bé, en aquestes analítiques també inclouen proves d'ITS i després l'ecografia bàsica, també de veure doncs, que no tens tumoret, que no tens una forma estranya de l'úter, que tot està correcte. Però més enllà, si no tens cap problema durant el procés, ja no comences amb proves tan invasives.